jam, pump it up while your feet are stumping. And the jam is pumping, look ahead, the crowd is jumping. Pump it up a little more, get the party going on the dance floor. See, cause that's where the party's at, and you find out if you do that. A place to stay, get your booty on the floor tonight, make my day. I en 3 minuts donem inici a esta prova esportiva solidària que tindrà lloc avui a la ciutat d'Oliva, a esta vereda del passeig esportiva en la que vostès estan participant. Moltes gràcies a l'equip de les cares col·laboradores, també als instructors que estan corrent i caminant, i també esta prova esportiva i solidària que ha acollit la ciutat d'Oliva, oferint-nos este passeig, alcalde Juan Sancho, un magnífic paratge per aquí de casa.
And it is a trip. Countdown is progressing. 1, 2,